Benvinguts a l'Escola Bernat de Riudemeia. Avui us presentaré el diàleg i us presento a la Vinyet. El diàleg es titula Laura i la Isabel. Jo faré l'Isabel I jo Laura. Comencem. Hi havia una vegada dos nenes perdudes en un bosc. Aquelles dues nenes es deien Aura i Isabel. Segur que és per aquí el camí a casa? Estic al 100% segura. Vinga, va, tot recte. 10 minuts més tard. Tinc gana. Veus que no era per aquí el camí? Com que no? Si veig la meva casa des d'aquí. Vinga, va. Vinga. Que ja hem arribat. I així va ser la història de Laura i la Isabel. Sí. Hola, benvinguts a l'Escola Bernat de Riudemeia. Avui us interpretarem una obra de teatre per als alumnes de tercer. Es titula Arrepés. Què fas, nena? No em dic nena. Bastant, nena. Em dic Martina. Fill i fill. El títol es diu quatre amics. Quatre nens es troben a l'escola. Au! Ai, hola, jo sóc la Carla Díaz. I jo la Thais. Nosaltres som noves. I vosaltres? Nosaltres som el Guillem i el Mohamed. Ah, vale. Nosaltres som el... Què farem a la classe? No ho sé. Hi ha una profe nova? Crec que sí. I no sabem. Anem, Carla. Anem. Corre, corre. Sí, moltes gràcies per escoltar-nos. Hola, benvinguts a l'espectacle 2019 i 2020 al Bernat de Riudemeia. Espero que us agradi. Farem el diàleg de la vida. Us presento a l'Abril del Pino, en Jordi i la Isabel. Nosaltres quatre farem l'espectacle. Abans que naixéssim el 18 de juliol, 16 dies abans, dos nenes i un nen li van regalar 4 entrades per anar a una festa especial. Amics, quines ganes tinc de viatjar. Jo també tinc unes ganes de viatjar. A quina hora surt l'avió? Surt a les 3 de la tarda. Tenim d'anar corrents, que arribem tard.